Aquest curs 2020-2021, l'Escola El Solell ha iniciat un nou projecte pedagògic i de lleure, impulsat, en part, degut a la reinvenció a què ha obligat la pandèmia de la Covid. Significat surt, però este es... Es tracta de sortides i tallers portats a terme en diferents espais de la Palma amb l'objectiu de potenciar i donar a conèixer l'entorn natural del municipi entre els infants, tant a nivell de fauna i flora en format taller amb el Marc Pérez com a divulgador i el descobriment d'elements arquitectònics i corriols en sortides saludables vinculades a l'activitat física i l'alimentació saludable, amb l'Esperança Blázquez al capdavant. A veure, això és una barraca de pedra seca, d'acord? Aquest projecte, que compta també amb la participació de l'Ajuntament de la Palma, vol proporcionar un aprenentatge del propi municipi, fent visites també a instal·lacions municipals com l'Ajuntament o la biblioteca, entre d'altres, per tal de conèixer el seu funcionament. Ara hem fet totes les sortides del primer trimestre de sortides saludables des de l'àmbit de l'educació física. Sí, treballem mapes, topografia, fites, etc. i diferents recorreguts per a tota la Palma. Al tercer trimestre també en farem tots una altra sortida i per un altre costat també tenim el projecte amb el Marc Pérez, que és el descobriment de l'entorn, on fem tallers a la natura. I ara també els hem començat ara. I ara alguns cursos de primària, no tots, faran aquests tallers, però sí que a partir del segon trimestre i tercer trimestre tots els cursos també faran sortides. I la idea és que aquests projectes que des de direcció s'ha impulsat és perquè es quedin, d'acord? Per potenciar al màxim el meravellós entorn que teniu aquí a la Palma de Cervelló. Hem passat un indicador de diferents senders, d'acord? Els senders que estan indicats aquí són senders de la xarxa del Baix Llobregat, d'acord? És una xarxa de senders que estan indicats en tota la zona del Baix Llobregat. Per tant... Així, al matí de dilluns 23 de novembre, els alumnes de tercer i quart del Solell van poder conèixer una mica més l'entorn paisatgístic del que gaudeix la Palma en una sortida iniciada des de la Font del Marge. Amb les indicacions de l'Esperança Blázquez van visitar barraques de pedra seca, fer senderisme pel passeig del Roure i part del camí de la Solella, arribar a la Font del Maset i vorejar tot canvia per tornar novament al nucli urbà, mentre buscaven, al llarg de tot el recorregut, roures, alzines, pi blancs, llentiscle, romaní i melissa, tot trobant els punts de referència per saber-se ubicar al mapa, fent servir els punts cardinals. Avui coneixeran algun dels principals senders que existeixen que hi ha aquí al municipi. A més, veuran alguna part del patrimoni històric que hi ha dintre de la natura, que en aquest cas barraques de pedra seca, i si poden veure algun pou, que vegin també també hi ha mancalls que estan fets també en pedra seca, doncs que vegin que aquí hi havia un espai, era una zona de conreu, també que sàpiguen quan es van fer, vull dir que igual també passarem pel costat d'una masia, també de quina època va ser construïda, una miqueta de coneixença de l'entorn tant natural com històric, perquè també treballarem una mica què és el que veuen, a quins tipus de vegetació trobaran en el camí, una miqueta de tot, però també per afavorir, jo soc especialista en educació física, per tant el meu objectiu també és que gaudeixin de l'activitat del senderisme com a benefici de la salut i de salut física, psíquica, en tots els àmbits, vaja. És clau. I els nanos com ho paeixen, això? Els agrada, entenc? Sí, jo he vist que els agrada molt sortir, la veritat, a passejar, a fer senderisme, i també hi ha alguns dels nens que viuen aquí a la Palma que no coneixien potser tota la flora, fauna que tenim i tots els corriols i camins que té aquest municipi, i a part que és superric, i jo el que vull és transmetre això que jo gaudeixo, que ho gaudeixin ells també, i crec que ho estic aconseguint. Amb sud-oest, el Gerard amb l'Aaron. Nosaltres també.